tres seccions de l'Ateneu Barcelonès. Hem cregut que era interessant que no només es centrés des d'una visió purament del que és la secció de ciència i tecnologia, sinó que ens va semblar interessant que tant la gent de la secció de l'ecologia i recursos naturals i la gent d'economia també poguessin participar i aportar la part de la seva expertesa i coneixement, no? Perquè d'alguna manera el que volem és veure, discutir, una mica parlar entre tots de que si realment tot el que està passant en els últims anys ens porta cap a un nou model, cap a una nova manera de veure la ciutat. Hem vist que hi havia també l'oportunitat de que tenim les eleccions municipals just l'any que ve, des de maig, i hem vist que aquesta reflexió i aquest debat també creiem que era oportú fer-lo en aquests moments i aportar aquesta reflexió en un moment com aquest on es començarà a debatre a propostes i models de ciutat des de visions de diferents partits. Doncs també tenim la idea de que el que parlem en totes aquestes sessions serveixi com a material, com a element de valor amb la gent que ha de plantejar-se el futur de la ciutat de Barcelona. Una mica el que us comentava, no? L'objectiu d'aquest cicle és reflexionar sobre aspectes claus de la nova ciutat del segle XXI, els actors principals de la transformació que està succeint arreu del planeta. No només aquesta transformació l'estem vivint en el nostre país, sinó que arreu del planeta s'estan produint uns canvis i unes transformacions on la ciutat és el centre i és el protagonisme de tot això. Si vols, Miquel, ara, sí. El Miquel, ja tots el coneixeu, suposo, és una mica l'inspirador o el provocador d'aquest cicle i una mica és interessant que ell ens expliqui el perquè d'aquest cicle. Sí, gràcies, Miquel, per col·locar-me. Agafa el micro, si no, no et sentirà. No em sentiu? No, però Austràlia no. Austràlia no et sentiran, eh? Has de donar-li el... Ho emetem per streaming. A l'on està? Sí. A veure, en el marc de l'Ateneu, com ha dit el Ricard, vam fer ara fa uns mesos algunes sessions connectant diferents ciutats del món i tal, per reflexionar sobre la nova ciutat. Per què aquest cicle? Per què pensem que és rellevant avui pensar o repensar la ciutat? Perquè estem en un moment de canvi radical. La ciutat ha anat canviant al ritme del canvi tecnològic i del canvi econòmic. La ciutat del 19 és la ciutat de la primera revolució industrial i Barcelona es transforma urbanísticament amb el Pla Sarrà del segle XIX, l'Eixample i Sant Martí de Provençals amb la indústria, la mecanització i el vapor. I el tren a Mataró. Llavors ve la segona revolució industrial amb l'electricitat i és l'àrea metropolitana de Barcelona amb els polígons, amb la mobilitat basada en el cotxe, amb el cotxe actual, no el cotxe del futur. I per tant, ara que tenim un canvi tecnològic radical i un canvi econòmic i un canvi de model de mobilitat, es planteja la necessitat de repensar el model de ciutat. Passem d'una ciutat difusa, insostenible, a una ciutat compacta, a una ciutat del coneixement. Aquest és un sistema urbà complex que augmenta la seva complexitat i que, per tant, per analitzar-lo, hem de veure quins són els components més importants. I per això ho estructurem en quatre parts. En primer lloc, les persones. Aquesta nova ciutat pot segregar les persones, pot evitar la cohesió social, pot anar en contra de la cohesió social. És el fenomen de la gentrificació. Com tractem aquest tema en el marc de la nova ciutat? El segon és quines activitats econòmiques, quins espais en l'entorn urbà ubicaran les noves activitats econòmiques. Seran els polígons aquests que tenim 10.000 hectàrees de polígons a l'àrea metropolitana o seran altres espais? Això ho veurem
el dia 24 de gener. Però la idea és que connectem tot amb tot. És a dir, podem desenvolupar un 22@ com nou espai d'activitat econòmica, però podem activar la gentrificació. I això no volem, perquè volem crear una societat cohesionada. El tercer és el canvi energètic. Hi ha un canvi de model energètic radical que ens ve obligat de fer pel canvi climàtic. I ara ja tenim París. I per tant, a partir de París, veiem quin model, com les ciutats poden liderar la transició energètica des de les ciutats, que és on hi ha el consum, però no hi ha la generació d'energia elèctrica. I per tant, passem a un model de generació distribuïda basat en les energies renovables i de consum distribuït, amb un paper dominant del cotxe elèctric. I això en parlarem el dia 28 de febrer amb la transició energètica a la nova ciutat, que connecta amb tot l'altre. Això és un sistema complex i per això li donem unicitat de cicle. I finalment, els espais. L'urbanisme del segle XX ha de ser el mateix que l'urbanisme del segle XXI? Pensem que no. Hem d'anar a la ciutat compacta, hem d'anar a la ciutat sostenible. Per tant, quin urbanisme es fa a la nova ciutat? Per tant, us demanem o us recomanem... Avui és un mal dia perquè fa l'Assemblea General del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona i molta gent que voldria estar aquí ha d'estar allà, però que participaran en les altres sessions. No? Per tant, bueno, us presentem això, us agraïm que hagi vingut. Al final de cada sessió el moderador farà unes conclusions i els penjarà de la web de l'Ateneu, per tant tots els hi podeu accedir. Si una sessió no podeu venir, la podreu seguir per streaming. Per tant, us demanem això. I a l'acabar aquest cicle us proposarem una reflexió sobre la continuïtat d'això. Aquest és un sistema complex, el sistema urbà, amb moltes components interrelacionades. Quedaran coses al tinter, en dues hores no ens donarà temps a veure-ho tot, i per tant ens plantejarem al final unes conclusions que possiblement les plantejarem en el dono, que això ho acabarem a l'abril, i al maig hi ha eleccions municipals. Per tant, ho podem oferir als diferents grups polítics perquè ho integrin a les seves polítiques, i els objectius són aquests: aportar informació documentada sobre la nova ciutat, reflexionar i debatre sobre la informació aportada per diferents experts, treure conclusions i propostes operatives, participar de manera proactiva en les propostes de ciutat des de la base, des de la societat civil, i fer que es debat forçant una visió transversal, integradora, sistèmica. La comprensió de la ciutat la podrem avançar amb ella si entenem, si fem una aproximació sistèmica, si entenem la complexitat del sistema urbà. I això és tot. Passaríem, per tant, a la primera sessió, que és dedicada a la innovació social i a la nova ciutat. Bé, com us deia el Miquel, hem considerat que la primera sessió era interessant fer una aproximació des de la visió de la innovació social cap al model de la nova ciutat. Aquí hem tingut la sort de tenir tres primeres espases en l'àmbit de la innovació social, però amb diferents visions i perspectives. Ara parlant amb ells, clarament que són complementaris i que jo crec que podem donar una visió conjunta interessant. Si de cas, vols començar tu i després seguiràs tu, bueno, una mica per veure des de la visió més global i anar baixant més cap a la concreció. El primer ponent és l'Artur Serra, que és el subdirector de la Fundació IDOSCAR i director d'investigació d'un projecte social que molt coneixereu, com és el CityLab de Cornellà. Ell mateix es defineix com investigador en alta tecnologia com a epistemologia postcientífica i tecnologia, jo mateix, i com la tecnologia social d'alta tecnologia. Tindrem també a la Maite Fiblà, cofundadora de Ship2B, que és un dels projectes referents no només a Catalunya sinó tot Espanya, del que és l'emprenedoria social. Ara tot just la setmana passada vam fer
la seva congrés anual, diguem, va coincidir amb el tercer sector, perquè no vaig poder assistir, no? I ella també es defineix com una especialitzada en innovació oberta, que és un camp amb el que coincidireu els dos, no? I el tercer ponent és el Pep Escolano, aquí sense barba, que és el director de projectes innovadors de la Fundació Bitec, i és especialitzat en diferents projectes, que ell comenta, projectes complexos, no? En entorns de canvi d'innovació, i ha participat en projectes que tots coneixereu, com són els Jocs Olímpics o el Fòrum de les Cultures de l'any 2004. I crec que entre els tres, a veure si podem tenir una proposta de conjunt. Si de cas, tu mateix, Artur. Moltes gràcies, Ricard. A veure, jo us explicaré com veu un antropòleg el moviment aquest que ha descrit el Micle Barceló de cicles tecnològics, no? Perquè d'alguna forma ha explicat la visió enginyera i jo em veig obligat a explicar la visió social d'aquests cicles, no? Hi ha una visió enginyera, que també la sosté una economista, es diu Carlota Pérez, lo recomano, és una especialista en cicles tecnològics. El que ve a dir és això, que des de la revolució industrial s'han succeït diferents cicles tecnològics que han anat reformant les ciutats, començant per l'energia del vapor, després va venir l'energia de l'electricitat, quan finalment el petroli, i ara estem en el cicle de les TIC, les tecnologies de informació i comunicació. Aquesta ciutat ha organitzat tot un complex sistema de fires, no? Des del mobile, les smart city, etc., per posicionar-se com una ciutat digital. No? El Miquel va ajudar molt amb el 32 arroba justament a ficar aquest concepte de la A, no? Del món d'internet, en un districte de la ciutat que era el 32 arroba, que efectivament ha tingut el seu èxit. Però ara jo diria que estem en un moment diferent del cicle. I abans que vingui un altre cicle, igual serà bio o nano o nanotecnologia, etc., el que es trobem és una situació de crisi social i que ha tingut manifestacions importants. Comenceu tots el fenomen Trump als Estats Units, el fenomen Brexit. No sé si heu tingut la possibilitat de veure ahir el programa o abans d'ahir de l'entrevista a la senyora Marine Le Pen. Abans, el dia anterior, vam fer també per televisió l'entrevista al senyor aquest, que és de Steve Bannon, no? Que volen importar un cop una mica el model americà que de Trump. Què diu el model de Trump? Pues que en principi la gent que no viu al Silicon Valley, que no estan en MIT, que no és enginyer, etc., té grans dificultats justament per sobreviure en aquest cicle tecnològic. I això ha passat en cada cicle tecnològic. Els cicles tecnològics, efectivament, s'estan succeint, hi ha una part d'enginyers, polítics avançats, emprenedors, etc., que comencen el cicle. Però quan la tecnologia d'aquest cicle comença a generalitzar-se, deixa obsoleta la tecnologia, i per tant, de lloc de treball, sistemes socials, sistemes polítics, del cicle tecnològic anterior. I aleshores ve doncs, una situació de crisi i de col·lapse. Els anys 30, aquest crisi i col·lapse va originar tot el procés de preparació de l'extrema dreta, de la Segona Guerra Mundial, etc. I Europa ve d'aquestes experiències. A nosaltres ens ha costat dues guerres mundials entendre que les societats no necessiten tecnologia de màquina, també necessiten altres tecnologies o estructures socials, que nosaltres diem tecnologies socials, que són les que permeten una mica la reconstrucció del teixit social, econòmic, polític, acorde a aquesta nova tecnologia. I els posaré un exemple. Europa va ser el primer continent que va establir la sanitat com sistema universal. Va establir l'educació com sistemes universals. I això era perquè, d'alguna forma, en el sistema pre-Segona Guerra Mundial, la gent no tenia sanitat. De fet, tot el moviment aquest de les caixes, etc., va néixer com un moviment de solidaritat perquè la gent, si es posava enferma, no tenia. Hi ha països com els Estats Units que encara aquest principi no s'ha desenvolupat. Però Europa sí. Europa va intentar generar una cohesió social amb unes noves tecnologies socials que van donar lloc al que ara diríem l'estat del benestar. Què està passant ara? Que no tenim encara aquestes estructures. En una societat on es valora molt la innovació, els sistemes d'innovació, que són els nous sistemes socials, els que han emergit després de la Segona Guerra Mundial i que estan a la base de totes aquestes tecnologies d'informació i comunicació,
estan encara en mans d'una petita èlite d'institucions. Jo pertany a aquesta èlite. És una èlite de centres de recerca, de tecnologia, normalment al voltant d'universitats, universitats tecnològiques, grans empreses, que reben la majoria de fons de la Comissió Europea que està donant per la I+D. Si vosaltres o vostès no estan en aquests centres, difícilment participaran com investigadors o com membres d'aquesta estructura, d'aquest nou sistema social que es diu sistemes de I+D o sistemes de recerca innovació. I el que està passant és que la gent que no pertany a aquests sistemes ho passa malament. Perquè el cicle tecnològic d'aquests sistemes s'han posat en marxa, posa en crisi tots els sistemes tecnològics anteriors. Començant per l'automòbil, que ja parlarem una estona, seguint per la salut, acabant per les ciutats. I les ciutats, la gent, ha servit per treballar, s'han agregat per treballar en un cicle tecnològic que ja no és el cicle en què estem vivint. Aleshores, això planteja un problema, i és, si tu exclous la gent del sistema, la gent t'exclou a ti com a sistema. O sigui, als Estats Units, l'obrer d'Ohio de 50 anys que viu allà al mig del Midtown i que a mi utilitza internet però que no viu d'internet, perquè el seu lloc de treball continua sent industrial o de serveis, etc., etc., i que d'alguna forma està perdent la casa perquè no pot pagar el deute i tal. La dona se'l divorcia, els fills ja no poden entrar a la universitat perquè és enormement cara el pagament de tal, doncs diuen, tornem a l'Amèrica que jo vaig conèixer, i és una mica l'opció que està donant Trump. Quan està dient Trump és que aquest sistema no és per nosaltres. Jo et faré tornar al sistema nacional on nosaltres dominàvem el món amb la indústria de l'automòbil, amb el cicle tecnològic anterior. I no hi ha més alternatives, perquè en aquest moment no s'estan plantejant alternatives, perquè no s'està veient que no falta una nova tecnologia social perquè el sistema aquest que arriba només a una minoria de la població pugui beneficiar el conjunt de la població. I això és una mica el que s'han dedicat alguns col·legues en els darrers anys de muntar el que diem laboratoris ciutadans. Amb la metàfora que la ciutat de Barcelona, que era considerada la factoria d'Espanya, com es deia al segle XIX, pugui començar a considerar-se el laboratori europeu. I que les ciutats, que a la vegada tenen factories, Terrassa, Sabadell, i tota la tradició de ciutats industrials, passen a ser considerades ciutats laboratoris. Però no laboratoris d'una minoria de la població, perquè si no, això no soluciona el problema, sinó una estructura de laboratoris una mica semblant a com tenim organitzat el sistema sanitari. El sistema sanitari com a sistema d'innovació té tres capes. Quan vostès... Quan vostès es posen malalts, normalment, si no és molt urgent i si no es senten molt, molt malalts, no van a la Vall d'Hebró o a un hospital d'alta especialització. On van és al seu centre de primària. Si els metges que tenen la primària considera que ell no pot resoldre el problema que vostè, el deriva normalment a un hospital comarcal o un hospital de nivell mig. Si vosaltres el problema que teniu és realment problemàtic i necessita un alt especialista, va a la Vall d'Hebró o es va a Sant Pau, depèn una mica de la problema. Això és una mica el que vam començar a treballar amb les estructures dels laboratoris ciutadans. O sigui, la idea és que vostès tinguin al seu barri un lloc, com abans eren les biblioteques i les escoles, on puguin anar a aprendre a innovar. Això és un laboratori ciutadà. Són noves estructures socials que suporten una nova tecnologia social o d'alguna forma fan aquesta alfabetització a les tecnologies d'informació i comunicació i més enllà a les tecnologies d'innovació. Tothom a la societat d'internet ha d'aprendre o pot aprendre a innovar. Perquè vostès tenen tots, la mateixa infraestructura digital que tenien fa 20 anys els investigadors. O sigui, el que s'ha fet és generalitzar una infraestructura que ve del món de la investigació sense generar els coneixements i les estructures socials per facilitar la població que aprendre a innovar. La població s'ha de buscar en Google, al millor té una relació de xarxa social, però no està en cap laboratori ciutadà. No està en cap lloc que li puguin transformar, diguem-ne, aquest hobby que té, que és internet, en una professió. I el que es tracta és això, és que en aquests laboratoris ciutadans vostès, tothom, nosaltres també doncs, aprenguem a innovar, que és el que viurem en el segle XXI. Com d'alguna forma viu una minoria, una èlite de la població. Acabo. Comparem això amb el procés d'alfabetització que va passar de la societat agrària a la societat industrial. El sistema escolar que tenim, les biblioteques que tenim, el sistema inclús d'atenents que tenim, venen d'aquest món. O sigui, venen d'un món de la gent que venia del camp a la ciutat i que necessitava alfabetitzar-se, perquè el treball industrial necessitava aquest nivell d'alfabetització de la població.
Ara l'alfabetització ja no és la que van a les escoles, la que van a les biblioteques, és la que fan aquests laboratoris ciutadans. I això és una mica el projecte que va començar el CITILAB, aquest projecte Europa, com es diu, la xarxa europea de laboratoris ciutadans, està tot el moviment també de Fab Labs. Ara el terme lab el trobaran vostès en molts llocs. Uns són més feits que altres, però d'alguna forma, si fa 20 anys el terme net, no? Era el que tothom utilitzava, la societat xarxa, la internet, etc. Ara és el terme lab. I és aquestes noves estructures socials, aquestes innovacions socials, que en principi ens poden ajudar justament a aprendre a innovar, que és el que per exemple les ciutats en el segle i com la setmana, doncs també el tipus de pensar-se. I de res més. Gràcies. Gràcies. En el cas Pep, si arriba. Moltes gràcies, és una oportunitat per mi estar en aquest entorn. I jo penso que té molt d'interès que en aquests espais, en aquesta energia, es parlin d'aquest tipus de coses. I crec que s'han de parlar de diferent manera que molt sovint abordem els temes en aquesta societat que crema les temàtiques d'una manera, diguem, excessivament ràpida. No? Quan pensava en el cicle, i el trobava superinteressant, també pensava, i possiblement l'energia d'aquesta casa evitarà el perill, de que cremem conceptes amb una velocitat tremenda. Jo a Barcelona, aquí, doncs, haig de recordar com temes de sostenibilitat, que fa millor 18 anys o 20 anys, eren com realment temes interessants a parlar, i ara resulta que qualsevol cosa és sostenible, qualsevol cosa és smart city, qualsevol aparato catxivatge que podem tenir ja és un trasto intel·ligent. Quan realment són conceptes que entre ells, dins d'ells, està tota una reflexió molt interessant de com volem la ciutat i com volem. El tema de la innovació social em torna a sentir, tinc la sensació de que darrerament doncs, soc convidat a parlar d'això i em sembla que ens faltarà molt poc, que dintre de 4 dies les tertúlies de Catalunya Ràdio RAC ventilin el tema de la innovació social amb gran rapidesa, perdent precisament reflexions que jo crec que són interessants. Que ara ja l'Artur ja començava a treure i que jo doncs aportaré una mica més. Jo, espasa no, tenia el Ricard com les espases, no, soc més aviat filobarquí, en el sentit de tocar els pebrots sempre que puc i a més amb mala llet. Jo estic situat en l'entorn del Besòs, un entorn que els que el coneixeu doncs és el paradís tenim tots els indicadors, els pitjors indicadors que us podeu imaginar d'Europa, els tenim tots en el riu Besòs. És igual si parlem de maltractaments, o l'entrenament escolar, o pobrets, o homeless, o el que vulgueu. Ho tenim tot. Per tant, tenim tots els rànquings en aquella zona. En aquella zona es va pensar, ja fa quasi 20 anys, va passant el temps, de posar un campus universitari que volia ser un motor de transformació, i vol ser un motor de transformació social i econòmica de la zona. I quan parlem de motors i transformació, ens ve la innovació. Perquè necessàriament, quan mirem al futur, pensem en noves idees, en noves formes de fer les coses. I per tant, en aquest entorn d'innovació és on hem de situar el que és el tema d'avui, innovació social. Dóna, però, un aspecte important, és el que ara apuntava l'Artur, de socialitzar o vulgaritzar, si permeteu l'expressió, que no vol dir fer-la vulgar, sinó fer-la comú, el que és la innovació. O sigui, fer apropar la innovació. I l'altre és crear. Que això no és tan senzill, malgrat els fons després parlarem una mica més dels laboratoris, que et sembla que és un tema fantàstic. Però la pregunta és, la innovació social, a on l'hem de generar? En quins entorns la societat innova i genera noves idees per al futur? I aquesta és la pregunta clau. Per altra banda, la innovació social no és fàcil de definir, no ho hem intentat encara, no sé
crec que no, espero que no, perquè la cosa és complicada, és útil. Després parlarem d'alguns exemples en el segon torn, si ens dona temps. Imagineu-se el projecte Taca d'Oli, que és un projecte de Pallà a Sant Martí, que consisteix en una cosa tan innovadora com fer sabó de l'oli. Carme Pigolito, que realment, si això és innovació, això ho feia la mare de la meva besanya, no? Que aprofitaven allà l'oli, tal i qual, ho filtraven, fotien sosa i cada club a rentar la roba i els de Barcelona. No? I això és el que funcionava la societat. Per tant, parlar en el segle XXI d'un projecte innovador que és recuperar l'oli i fer-ne sabó, home, es podria parlar, abans parlàvem, d'economia circular i de sostenibilitat, i bueno, a partir d'aquí, doncs, evidentment, l'oli és aprofitable per fer sabó, i això sembla una gran cosa. Però per què innovació és això? Doncs és una bona pregunta. Després la respondrem. Per què és innovador social un menjador per pobres? Que podeu trobar a la Rambla Prim, pujant a la dreta, de la cooperativa Baragà. Menjador? Si alguna cosa se'n proveix poc innovadora, és un menjador de pobres, desgraciadament, perquè hem tingut pobres tota la vida i aquests han menjat, o han intentat. Per tant, donar-los de menjar és un projecte d'innovació. Podem considerar realment que això són projectes d'innovació? Després explicarem per què. Qualsevol dels casos, però, la meva tesi, com jo l'autor, després comentarem, és que la innovació no es pot donar perquè sí, com tantes coses de la vida. Cal generar a l'espai, i ara matitzaré el concepte d'espai, a l'espai perquè aquestes coses passin. Perquè si no, no passa. I la innovació no pot passar si no tenim un espai realment enfocat a la innovació. L'espai el simplificarem parlant d'un espai físic, és a dir, allà on trepitgem i que passen coses i que hi ha serveis i que hi ha instal·lacions, per tant imprescindible, i un espai conceptual, que aquells que estan allà tenen ganes de compartir i tenen ganes de treballar junts. Fins aquí ja tenim una de les condicions que des del meu punt de vista es pot donar la innovació, i afegiré social de seguida. Perquè quan estic definint això, i aquí tenim un dels pares de la criatura, estem parlant d'un sistema, d'un ecosistema d'innovació, anomenat també triple R. Què vol dir? Simplificant, allà on la universitat, l'empresa i l'administració, o diguem-ne recursos públics, treballen junts per innovar els problemes de la societat. La quarta hèlix, inventada tampoc fa molt de temps, el que afegeix és les organitzacions socials. I per tant, podem arribar a pensar que en un context, en un espai, en aquest doble sentit, on treballen universitats, administracions, empreses i organitzacions ciutadanes, serà en aquest espai on es generarà la innovació. I la meva tesi és que només en aquest espai. Això no vol dir que no hi hagi microespais, i ara, perquè no, perquè m'entengueu, i tampoc estic pensant només en tecnologia, aquest és un punt important, perquè sembla com si la innovació només fos tecnologia. Jo era gerent de la Universitat de Barcelona quan va haver el projecte de traslladar la Facultat de Geografia, d'Història i Antropologia a Geografia al Raval. En aquells moments l'interès de l'Ajuntament de Barcelona eren els que eren. Posar coses en el balanç, sense l'expressió una mica bèstia. Hi havia un equip que jo vaig tenir l'honor de formar part, que el que intentàvem és portar l'escola, la facultat aquesta que m'he referit, en el Raval, per tal de generar innovació social, per tal de fer arribar els recercaires socials a prop de la gent i que la gent s'apropés, per tal de solucionar de forma innovadora problemes que hem tingut tota la vida. Penso que no vam tenir molt d'èxit, però com és un procés continu, tampoc no sé si ara en aquests moments s'estan donant factors que ara jo no tinc per què quantificar, tampoc ho conec per tot. En l'entorn del 22 de Roda,
tenim clares proves de la vocació de posar la universitat al costat de l'empresa i al costat dels moviments socials, si s'hi pugen, si s'hi pugen, perquè si no s'hi pugen, no hi ha manera. Per tal de generar aquesta actuació. I en l'entorn del Besòs, també amb tota aquesta filosofia que té la 22 de Roma, intentar que això també sigui una realitat. També tindríem altres referents, abans ja ens han referit a mi, al centre de l'escola, que pretenen ser espais on passin coses i també passin coses per la societat que ho vulgui aprofitar. La universitat no està molt per la feina. Després explicaré quina és la meva visió perquè la universitat es fugeix en aquest projecte d'una manera més... I no ho està perquè els seus problemes són uns altres. Perquè tenim una universitat molt competitiva, amb molts problemes de recursos, i no ho motiva gens poder tenir entorns d'innovació oberta cap a la ciutadania. No ho motiva molt. Els estudiants tampoc. Estan molt pressionats. El tema de Bolonya els apunta. I el que són les ciutats, els ajuntaments, no en tenen d'aquesta manera. Ja intentarem que ho veiem. No en tenen en absolut d'aquesta manera. Fa poc assistia a un acte de la Universitat i Ciutat, molt ben intencionat, de l'UPC, on parlàvem de Terrassa, de Castelldefels, de les ciutats allà, on era Nova, Barcelona, etc., on l'UPC tenia. I vam convidar tota una taula d'alcaldes, de contents de la universitat. I explicaven per què estaven satisfets de tenir la universitat. Terrassa, no seria Terrassa sense la universitat, no sé què, no seria tampoc, doncs allà es destilava que estàvem parlant d'imatge, no, perquè era important per Castelldefels tenir una universitat, crec que també de diners, perquè no sé, allà hi ha el NIBI, hi ha coses, no? Allà, cada cop que es fa una facultat, doncs allà hi ha impostos que es paguen, la llicència d'obres i tot això són calents per saber allà aleshores, per Castelldefels, etc. I d'una suposada transferència de tecnologia que fèiem a les empreses del sector. Això és el més innovador que es va donar a les jornades. I tampoc va semblar molt clar de què estàvem parlant. Va sortir el tema de ciutadania? No. Va sortir el tema d'educació, subsistemes d'educació primària i secundària i de formació vinculats en el temps? No. Va sortir alguna cosa que tingués interès pel teixit de la petita i mitjana empresa, més enllà de dir que sempre que els de Sant Cugat, sempre que necessitem un arquitecte ens anem als de Sant Cugat, no? Faltaria. Si tenen allà una escola d'arquitectura de posició, no es faltaria que no ho recorressin ara, quan tenen que fer obres a l'Ajuntament, que no recorressin aquella escola, però poca cosa més. En canvi de projectes interessants n'hi ha. Per acabar aquest primer d'allò, aquest primer contacte. El tema de l'oli pot ser innovador perquè darrere hi ha uns estudiants que estan ajudant a persones immigrants, sobretot dones, amb una clara situació d'exclusió laboral, a portar el procés, que és tan senzill com ja coneixeu l'oli, sosa càustica, l'anar, d'una manera especial, per tant, que siguin el màxim productius, i elles estan portant per això. Perquè un menjador gregal, de la cooperativa gregal, pot ser innovador, i és perquè està lograt, gràcies a uns estudiants, posar d'acord amb el Centre de Convencions Internacionals, que hi ha el fòrum, per tal que tot el menjar que s'obre, una borrada de menjar que s'obre de tots els congressos, es puguin aprofitar sense entrar en una responsabilitat civil del que fa aquesta donació. Perquè entre que tu dones el menjar i després se serveix en un menjador, aquí hi ha un procés en el qual, si hi hagués alguna contaminació biològica, portaria unes conseqüències de qui el dona el menjar. I per això prefereixen llançar-lo que no pas abans de donar-lo. Doncs aquí hi ha hagut una petita innovació de com treure-li aquesta responsabilitat amb el que dona, i també formació i treball, que és una altra. Per acabar,
la innovació té molts aspectes espectaculars. Nosaltres estem intentant portar allà a Nova Jors un projecte que es diu CAPS, un projecte que ens ve de França, que és posar en condicions un habitatge per tal de que quatre nois, quatre estudiants vinculats a la universitat, tinguin un lloguer una mica més social a partir del seu compromís de treballar en projectes innovadors del barri. Innovadors en lletra molt petita. Estem parlant de com millorar el reg dels horts socials, com millorar les fotovoltaiques del pati de l'escola. Coses molt simples, però aquells nois i noies estan en unes condicions una mica millor d'econòmiques, perquè paguen menys, quan es comprometen a un projecte social i ells aporten aquesta innovació. Són quatre pinzellades. Bé, jo us parlaré no tant d'innovació social, sinó més aviat d'emprenedoria social. Com ja hem comentat anteriorment, d'innovació social, que no entraré a intentar definir què és innovació social, de fet, encara no s'han ficat d'acord ara en què és emprenedoria social i què no és emprenedoria social, així que intentaré evitar les definicions, però sí que d'innovació social sempre se n'ha fet. La gran diferència és que fins ara, sobretot aquesta innovació social, radicava en l'administració pública, en les entitats socials, que a través de projectes innovadors intentaven donar resposta a certs reptes socials i mediambientals que tenien com a societat. I això, fins fa poc, doncs, aquí a Espanya, sobretot amb l'estat del benestar i els recursos econòmics que hi havia, doncs bé, més o menys s'anava fent. El que passa que arrel de la crisi econòmica ens adonem que al final l'administració pública arriba on arriba, no pot donar resposta a totes les problemàtiques socials i a totes les problemàtiques mediambientals que hi ha. El mateix passa amb les entitats socials, que no solament es veu retallat els recursos econòmics que provenen de l'administració pública, sinó que també al mateix temps les donacions, la filantropia arrel de la crisi econòmica s'han vist reduïts. I a partir d'aquí comença a néixer una nova generació d'emprenedors, d'emprenedors/empresaris. I tot i que aquest moviment no és 100% nou, perquè ja tenim exemples d'empreses socials i d'emprenedors socials aquí a Catalunya, de fet, tot la majoria de vosaltres suposo que coneixereu el projecte de la Faigeda. Algú no coneix el projecte de la Faigeda? No? Vale. La Faigeda és un projecte que naix fa una mica més de 30 anys, aproximadament. Qui lidera el projecte és tot un referent. El seu nom és Cristóbal Colón, amb això ho dic tot. Ell era psicòleg, psiquiatre, i treballava amb persones amb discapacitat. Ells van identificar que la manera més adequada per ajudar les persones amb discapacitat i integrar-les en la societat era proporcionar-los un lloc de feina digne. Inicialment, i fa 30 anys, aquestes persones, per intentar oferir-los llocs de treball digne, els que es creaven en centres especials de treball on tenien aquestes persones, i al final ell el que defineix és que no feien res més que manualitats com poden fer els nens a l'escola, però realment allò de treball productiu no tenia absolutament res. I per tant, aquesta sensació que poden arribar a tindre les persones amb discapacitat quan s'integren en un mercat laboral i veure que realment poden aportar, això no ho aconseguien. I fa 30 anys la innovació en aquell moment va ser crear una empresa que es dedicava a fer productes lactis i emplear persones amb discapacitat, sobretot amb discapacitat mental greu. Ells estan ubicats a la Garrotxa i estan donant feina a més d'un centenar de persones amb discapacitat. I és més, la innovació social no solament en aquell moment va ser el fet de donar llocs de treball en una empresa real, sinó que ell es va atrevir a competir amb qualitat i no amb preu, que la majoria de centres especials de treball i de empreses socials que es dediquen a la inserció laboral de col·lectius vulnerables o persones amb discapacitat competeixen amb cost, competeixen amb preu, i això és el pitjor que pots fer. Això és, al final, jo sóc economista, sóc doctora en economia, i és, si tu vols competir amb preu, el que has de fer és ficar preus baixos. Per tant, el que fas és escanyar la mà d'obra.
si tu precisament el que vols és crear llocs de treball dignes, el que has de fer és competir en qualitat, amb la qual cosa pots tindre majors preus i per tant poder oferir un salari molt més digne en aquelles persones. Per tant, la innovació social en el seu moment i fa 30 anys va ser doble. D'aquests casos esporàdics n'hem tingut i en tenim aquí a Catalunya. La gran diferència ara és que ha començat a sorgir i a néixer un moviment envers l'emprenedoria social que fins al moment no existia. Existien altres països com per exemple el Regne Unit. En el Regne Unit hi ha un 9% aproximat de petites i mitjanes empreses són empreses socials. Estan generant més d'un milió i mig de llocs de treball. En aquests indrets, realment, o en aquestes zones, realment l'emprenedoria social hi ha agafat molta força i aquí a poc està creixent. Què aporta de bo l'emprenedoria social a les ciutats, no? o als ecosistemes? Jo diria que hi ha diferents elements que fan que l'emprenedoria social i la innovació social que estan impulsant aquests emprenedors sigui convenient per al model de ciutat de futur que es persegueix. La primera és, tenen un enfoc envers els problemes tant socials com medioambientals, on l'emprenedor social el que està intentant fer no és ficar un parche en aquell problema, sinó buscar solucions sistèmiques. A través de la seva feina intenten indagar, intenten entendre molt bé quina és la problemàtica i intenten donar una resposta que realment doni i solucioni aquella problemàtica. I això és molt important. El segon punt és que l'emprenedor social no solament dona resposta a aquell problema social o medioambiental, sinó que crea una empresa. Per tant, està creant riquesa econòmica en aquella regió, està creant llocs de treball en aquella ciutat i ho està fent a través de generar o de promocionar el que és el desenvolupament econòmic sostenible. Sostenible en el temps, responsable i sobretot en la societat en la que estem vivint, amb totes les crisis socials i sobretot els impactes medioambientals, no? Que les ciutats avui en dia amb canvis climàtics han de suportar, tindre models econòmics, models de desenvolupament que al mateix temps siguin sostenibles, aporta molt més valor en aquestes ciutats. Un altre element envers els emprenedors socials és que les problemàtiques socials a les que intenten donar resposta són molt complexes i saben que ells sols no ho aconseguiran. Per tant, tendeixen a treballar en xarxa, tendeixen a treballar amb cohesió, tendeixen a treballar sumant la participació ciutadana. Per tant, són mecanismes, són models que no solament resolen problemes, que no solament generen riquesa econòmica d'una forma sostenible, sinó que al mateix temps estan sumant a les solucions a la ciutadania. Per què? Perquè al final tots formem part del problema, però també tots podem formar part de la solució i això jo crec que és el que realment importa. No, no sé si, qui de vosaltres coneixia o coneix aquest concepte d'emprenedoria social? El Miquel? Per tots vosaltres és nou aquest concepte d'emprenedoria social? No? Això és un exemple d'emprenedor social.
I la gràcia és aquesta, i estan creixent i estan agafant molta força també per un altre element, que és l'element tecnològic. Per què? Perquè, com estàvem parlant abans, la tecnologia té un paper molt important en el que és la solució de molts problemes socials i mediambientals. La tecnologia ens està donant, obrint l'oportunitat a fer projectes que a través de la tecnologia donin resposta a aquests reptes, però al mateix temps la tecnologia permet escalar molt més, fer créixer, fer gran aquest projecte amb pocs recursos. I això el que dona és més sostenibilitat als seus models de negoci. Per tant, la possibilitat de crear projectes on per una part tens una empresa que és rentable, que dona recursos, que genera llocs de treball, que genera riquesa i al mateix temps estàs donant resposta a un repte, cada cop és més viable. I per això estan creixent cada cop més aquests emprenedors socials. I són molt interessants per a una ciutat del que he comentat, perquè al final l'emprenedor social precisament el que està intentant és articular tots els recursos que hi ha en una ciutat envers a donar resposta a un repte. I al mateix temps el que està generant és riquesa econòmica per a la ciutat de forma sostenible. Per tant, jo crec que és un agent molt interessant al moment de, no, de parlar sobre innovació social de ciutat i sobre cap a quin model podem apostar o volem apostar. I al final és per un model on tots tinguéssim la capacitat de ser part de la solució. Tenim alguns exemples d'emprenedors socials. Si voleu en podem passar algun. Aquest naix a Catalunya també, el 2004 aproximadament. Un dels reptes socials, en aquest cas l'emprenedor, el Jean-Claude Rodríguez, potser algú de vosaltres el coneix, aquesta iniciativa naix perquè identifica que sobretot en les comunitats d'immigrants, molts cops, necessiten petites quantitats de recursos, 2, 3, 4.000 euros, per poder finançar molts cops doncs, una reparació de l'automòbil, els llibres escolars, i difícilment poden aconseguir finançament en el que és el sistema de la banca tradicional. I ell el que va idear són unes comunitats d'inversió, uns sistemes d'inversió comunitaris, on una comunitat es fica d'acord i el que fan és crear com un minibanc autogestionat per nens. I entre ells es cedeixen aquests recursos, es financen els uns als altres. Els seus ratis, ara mateix, de fet, estan en més de 45 països, amb una comunitat de més de 30 milions de persones, que entre elles s'autogestionen i es cedeixen aquests recursos. Si te dones el play, i potser val la pena conèixer de primera mà el projecte. I si no ho ves directament al YouTube, crec que ja està carregat. I és interessant perquè aquest projecte realment naix 2004 aquí a Barcelona. Gent coneguts que ens ajuntem, posem diners, cadascú posa uns quants diners i després ens donem crèdits els uns als altres. Un grup de España alternativo basat en la fincha. Un grup de persones que nos reunimos una vez al mes. Nosotros tenemos una banca ética. Y es como un petit banc, però nosaltres som els propietaris. Pues un día de España 10 euros, un amigo mío de España de 50, le tenemos ya 60, si no quiere el préstito del fondo común. Por favor, arrondir la fe de moi ou solutionner les problèmes qui puissent venir à un moment donné de leur vie, c'est donc un projet important. Para suplir pequeñas necesidades básicas en el hogar. O uns mobles, o si algú se li ha espatllat la rentadora. Ahorrar todas, ¿no?, dentro del grupo. Genera una cohesión que no encontrarás en ningún tipo de entidad bancaria. I els beneficis llavors ens els repartim entre tots també. També sirve como un grupo de apoyo. Una de las miembros está pasando por un momento difícil. Sé que lo más importante es l'aspecte social y no el suyo. Les regles d'incidència són tipus. Bàsicament és com tenir un petit banc informal on tots som propietaris i a la vegada tots som clients. Final, aquest és un exemple, no?, de com entre tota la comunitat ens podem ajudar els uns als altres i donar resposta a un dels reptes socials que molts cops és més palet, no, que és el poder aconseguir finançament i sobretot finançament per petites coses i pel dia a dia que molts cops els bancs no deixen. Un altre exemple que us volia ensenyar, i suposo que la majoria de vosaltres
heu viscut i coneixeu aquesta realitat, i és en el marc de les grans ciutats hi ha una necessitat social que és clara i està vinculada a les persones grans i a la soledat de les persones grans. Cada cop més hi ha un percentatge molt important de persones grans que viuen soles o que viuen en residències, i aquí el que s'està intentant, o en aquest cas, en aquest projecte, el que s'intenta és cobrir aquesta necessitat social que hi ha i aquesta necessitat envers aquestes persones grans, com podem d'alguna manera, sobretot per a aquelles persones on les famílies estan lluny i difícilment podem tindre acompanyament familiar, com d'alguna manera els podem acompanyar i com d'alguna manera podem combatre aquesta soledat, no? De les persones grans. Ells van crear aquest projecte, i la gràcia d'aquest projecte és que han articulat tota una comunitat de gent jove que el que fan és apadrinar una persona gran. És d'alguna manera els avis i els nets, quan tu els nets els tens lluny, o per qualsevol motiu estàs sol i no tens familiar pròxim, doncs tens tota aquesta comunitat de joves que el que fan és, ja sigui als centres residencials o ja siguin en la llar, visiten a la persona gran i fan tot un acompanyament. És molt interessant perquè també aquí estem jugant amb les relacions intergeneracionals, i tant les persones joves poden atendre de les persones grans, perquè les persones grans al final tenen una gran expertise, han viscut moltíssim, i precisament és tot aquest coneixement el que no té la persona jove, i al mateix temps la persona jove el que transmet a la persona gran doncs és tota aquesta energia que solen tenir. Si passes. Es una app que conecta generaciones. El principal objetivo que tenemos es paliar las situaciones de soledad de tal modo que nuestros mayores se sientan escuchados, acompañados y queridos, mientras los jóvenes voluntarios puedan aprender todas esas experiencias y valores que residen en nuestros mayores durante las visitas. Pues recomiendo a tu abuelo por los valores que te enseñan a estas personas, que entras sin conocerlas de nada y al final acabas teniendo parte de tu vida. La felicidad que nos da cuando venir aquí, estar con ella, aunque sea una hora y media, dos horas. Ha sido la mejor experiencia de mi vida porque hemos compartido muchos momentos con ella, me ahorré muchísimo. Es que es como una abuela, o sea, sinceramente ya es parte de mi familia. Pues adopto un abuelo nace de una experiencia personal. Cuando mi abuelo Clemente fue un gran dependiente, estuvo en una residencia. Iba mucho a visitarle. Y bueno, así fue como con el tiempo conocí a Bernardo, que es un señor viudo y sin descendencia, amigo de mi abuelo Clemente. Y bueno, Bernardo me confesó un día que su mayor ilusión era tener un nieto. Así que yo estaba con Bernardo y le dije, pues no te preocupes, Bernardo, porque yo te adopto como abuelo. Nada más que con su presencia. Una experiencia estupenda. Además, está haciendo una labor muy bonita. Este año estoy súper contento porque hemos lanzado una app móvil que lo que hace es conectar a mayores que están solos con voluntarios, de tal forma que el voluntario se baja la app y lo conecta directamente con la persona mayor que está más cercana a su domicilio. Cuando verdaderamente habré alcanzado el éxito como emprendedor, será dentro de 60 años cuando haya dos voluntarios que me adopten a mí y de esa manera pueda transmitir toda la sabiduría y valores que Bernardo me ha transmitido a mí. No quiero un que fuera mi hermano. Tinc alguns exemples més, però crec que amb aquests és més que suficient per al final transmetre aquesta idea del que es pot fer, de que tenim un gran potencial tots nosaltres, que això ja no va de
les grans empreses, les grans elites, sinó que tenim aquesta capacitat com a individus i com a ciutadans d'utilitzar aquestes tecnologies i que aquí realment el repte està en aconseguir innovar socialment i al mateix temps generar models econòmics i de sostenibilitat. I això no és fàcil, però s'intenta. Molt bé. Bé, que ens donem el torn, si teniu preguntes, que ho sento aquí. No, a veure, dos o tres reflexions en general. Està clar que és un concepte... Disculpeu, si Francesc Torné, de Reactivació Badalona de la Societat de Promoció Econòmica. Està clar que és un concepte difícil, no és fàcil de la innovació social. També em sembla veure bastant clar l'assumpte de que és una nova alfabetització. En canvi, em costa més quan m'ha semblat entendre que deies convertir internet en la professió. No sé fins a quin punt això pot ser residual o pot tindre a la llarga un impacte significatiu. O sigui, és allò una música amb poca lletra, no? I el dels ajuntaments, bueno, el dels ajuntaments, exceptuant Sabadell i Terrassa, que sempre estan pel davant. A veure, amb el dels ajuntaments, coses consta que no ho entenen, però a més tenim un altre problema avui en dia. És que tenim una administració, a mi el millor qualificatiu que se m'ocorreix és borbònica. És a dir, tenim una administració que ho acaba amb tot. Jo penso que els polítics avui en dia comencen a estar lligats de peus i mans per interventors i secretaris i o bé sortim d'una crisi no social sinó política com als anys finals dels 70 i els polítics tiren per la via recta passant de tot o no sé. Realment cada dia la maquinària és més pesada. Jo vinc d'un ajuntament, potser que la maquinària ho és bastant, però els comentaris que sento por ahí van en aquesta línia. I d'altres, no només el meu. Bé, són reflexions, vull dir, després passa Miquel i potser si hem de parlar. No, us sembla que seguim amb el debat, no? Sí. I després vosaltres ja el recollim. Alguna intervenció més? Digueu-vos sou. Jo aprofito per el que has dit dels ajuntaments dels lleis, perquè jo no tinc fills i he portat els fills a l'escola, però els conec molta gent. Llavors hi havia una cosa que em fa l'efecte que estava dintre de l'economia o de la col·laboració social, que era molta gestió d'AMPAs amb els menjadors escolars, i ara justament per buscant embolics amb la llei i per buscar problemes, ara es volen fer que s'hagi fet un concurs públic, el que vol dir que d'aquí 4 dies Foxa farà els menjadors escolars a les escoles. Això a mi em preocupa i tant, no fes un pas enrere. Bé, més intervencions. Per tant, veuríem que la innovació social té un problema de model de governança, no? I d'interrelació amb el sector públic. Alguna intervenció més? Jo tinc una pregunta per vosaltres. Vosaltres que, i em demaneu la paraula i us ho passo de seguida, però és per fer temps. Vosaltres heu, i volgudament vam dissenyar la taula així, heu parlat des d'experiències diferents i possiblement complementàries. La pregunta seria, el Laboratori Ciutadans, que és la teva experiència i el teu model, per dir-ho d'una forma, les iniciatives d'emprenedoria social, que serien la proposta de la Maite, i els projectes en un territori determinat molt singular, com és el Besòs, des d'una institució universitària, però jo penso, Pep, més enllà de la institució universitària, i forçant els, ja ho has dit tu, forçant els límits institucionals de la institució universitària, podríem parlar d'una certa complementarietat o d'avançar amb uns certs criteris d'actuació en el camp de la innovació social en una ciutat determinada, que potser fins ara no s'ho ha plantejat. Aquesta seria la pregunta. Alguna intervenció més? Perquè després aneu recollint. Va, anem-ho. Lluís Ángel, vinga. Ja
decir, innovación social o innovación para todos, y creando al mismo tiempo una especie de obligación de que tenemos que ir ahí, y perdemos, lógicamente, este sentido de la animación que tiene Internet con tantísimos segmentos dentro del segmento donde ocurren muchísimas cosas y muy diferentes. Entonces, si por ejemplo vas a Barcelona ahora a buscar lo que hemos hablado aquí, estamos hablando de un porcentaje absolutamente infinitesimal de lo que ocurre en Barcelona, no en el uso de Internet, sino en las iniciativas que se producen en la ciudad. Eso por una parte, creo que digamos sería interesante siempre pensarlo de otra manera, ¿vale? Y por el otro lado, como habéis huido de una manera vergonzante de la definición de innovación social, yo me voy a atrever a dar una. Es decir, innovación social, llevamos muchos años, no lo digo simplemente porque se me acaba de ocurrir ahora mismo, ¿no? Llevamos muchos años trabajando en el tema, haciendo muchas cosas, haciendo lo que nosotros llamamos redes sociales de conocimiento para resolver problemas complejos, o sea, no estamos sobrevenidos y caídos del cielo en este momento. Y para nosotros la innovación social es la definición de un objetivo a partir de un problema muy concreto, donde la definición de problema concreto automáticamente decide quiénes son los que están interesados, preocupados y necesitados de abordar ese problema, y mediante la creación, ya sea diseño, estructura o lo que sea, esta gente es la que gobierna el proceso. Esto es innovación social. Es decir, esto ya innova, forzosamente innova el hecho de que yo, cuando entro en esta estructura para abordar este tipo de problemas, mi actividad con el que está al lado, mi actividad con el resto de la sociedad, mi actividad de síntesis de lo que hago y de producción de contenidos para tratar de abordar ese problema, ese es un problema, ese es un proceso de innovación social. Si en ese proceso hay alguien que sabe más que yo e impone su autoridad a partir de lo que sabe, si en ese proceso hay un dictamen que viene de afuera y que nadie entiende, pero que ese dictamen decide que nosotros en Barcelona, por ejemplo, somos la vetera y por consiguiente tenemos que responder a ese tipo de llamadas. No tenemos innovación social. Y después seguimos peleando. Vale. Això tindria connexió amb els laboratoris ciutadans. No? Alguna intervenció més o passem a la taula? Comenteu el que s'ha dit? Vale. No sé com ha sido la última frase, empezamos a luchar, o como has dicho, a pelear, no lo sé, ¿no? Me ha parecido interesante la última frase, porque eso me motiva. Aparte de los 20 minutos de interés. Sí, no, pero la última frase me invita. Yo no dudo de que, evidentemente, los procesos abiertos de la innovación son condición imprescindible hoy de generación. Con lo cual, las redes son la manera de trabajar. El tema es, digamos, lo que yo he hablado antes del espacio conceptual. Porque a pesar de ser en redes, y que cada uno está en su entorno, es necesario que eso esté, desde mi punto de vista, para que tenga una, digamos, continuidad y una fuerza, ha de estar en un entorno donde el conocimiento esté adherido a la red y no sea algo exterior a él. Por el simple hecho de poner en red los que tienen el problema, que es una manera, los que han intentado solucionar, que es otra, y los que en un momento dado pueden tener recursos para ello, desde mi punto de vista, no es suficiente. Para mí es importante generar ese espacio compartido, espacio en el sentido más conceptual, si puede ser físico también, con el conocimiento. Y por
podemos criticar lo que queremos la universidad. Me he pasado 30 años criticándola, porque no hacen casi nada bien. Pero es el espacio, por definición, donde estamos, con gente joven, con gente que, por decirlo así, tiene un conocimiento sedimentado y con lo cual puede aportar, y de ahí ese conocimiento ha de ser aplicado a la innovación. Trabajar en redes, sí. Trabajar con redes abiertas, por supuesto, pero con unas estructuras que estén inherentes al conocimiento. Y ahí añado, que no siempre es bonito hablar de esto, sobre todo cuando se... Porque parece que la innovación social es social en tanto en cuanto los que han generado esa innovación social son el pueblo, por decirlo así, y no siempre es así. Porque las empresas, espacio capitalista donde nos movemos, tienen una importancia también. Es decir, que en ese círculo que tú comentas, pues el sector productivo, a veces buscando el beneficio, y a veces ya lo controlaremos cuando está ya de ser así, pero es imprescindible. Es decir, que mi tesis es, lo que tú has definido brevemente coincide totalmente con lo que yo opino. Simplemente reivindico que hay que abrir las universidades a estas redes y darles la importancia a esas universidades, incluso diría especialmente a las públicas, que es lo que yo me muevo, de darles como misión social colaborar con estas redes. Después, si tengo tiempo, añadiré cuál podría ser la clave. Sí. Yo porto molts anys intentant treure dels enginyers el monopoli del concepte innovació i invenció. Perquè això és clau. O sigui, innovació social és molt simple. És inventar noves estructures socials, noves societats. Punt. O sigui, innovació tecnològica és inventar noves màquines. I ningú discuteix a l'enginyer el dret i el reconeixement social per als seus invents tecnològics. És més, se'ns cau la bava, com veiem, les meravelles que un enginyer pot fer a nivell de màquines tecnològiques. Però no se'ns cau la bava quan d'alguna forma un inventa una biblioteca pública. La biblioteca pública és un invent relativament modern. Abans no existien biblioteques públiques. Inclús les biblioteques de l'Alexandria eren biblioteques reals molt tancades. Qui sap qui va inventar la primera biblioteca pública? Tenia que fer un moment, perquè ara estem en aquesta situació. O sigui, estem en la situació que pensem que posant dues estructures medievals, com són les ciutats i les universitats en el mateix lloc, es generarà per arte de màgia alguna cosa nova. I no és així. Les noves estructures socials s'han d'inventar. O sigui, algun senyor o senyora ha de pensar què és la societat del coneixement, no simplement a partir de les estructures existents, sinó a partir de la barreja, de la síntesi i de la generació d'una nova estructura. I això és el que vam fer a dues institucions, la Fundació IDOSCAT i el CITILOR de Cornellà. La Fundació IDOSCAT, quan la van dissenyar, que és un centre d'investigació, van tenir que inventar-los una nova forma de juntar tres universitats, diferents empreses, diferents altres administracions i sintetitzar-les en una estructura social nova, que era una fundació. La Universitat Politècnica encara es mira amb recel perquè han creat una estructura nova on ella està dintre de l'estructura i no la governa, està dintre, està atrapada en una nova estructura social. El mateix van fer amb el Laboratori Ciutadà de CITILAB. Van agafar l'Ajuntament de Cornellà, van agafar empreses com Siemens, van agafar professors que han fet una universitat i van agafar ciutadans i les van forçar a crear una nova estructura sintetitzant-les. I això és el que d'alguna forma penso que s'ha de fer. És a dir, hem de crear estructures socials noves. No simplement just aponent les estructures i si estem pensant que simplement pel veïnatge d'una universitat i una empresa sortirà algo nou. No surt res nou. La institució vol fer el que sap la institució i l'empresa vol fer el que fa l'empresa. O sigui, estem en estructures sintètiques. Agafeu el que no, perquè és molt important. Perquè ara el que s'estan creant són coneixements sintètics. No només la biologia sintètica, que ja té aquest nom. La mateixa disciplina de Computer Science és una síntesi de matemàtics, físics, enginyers, que es van juntar i van crear una nova disciplina que és Computer Science. Per un matemàtic té un tros de matemàtica, per un enginyer té un tros d'enginyeria, per un físic sí, dos xifres, però no és ni física, ni matemàtiques, ni enginyeria, és computer science, és una nova disciplina. Biologia sintètica, el mateix.
nanotecnologia el mateix. I ara el que fa falta són, com diem, ciències socials sintètiques. O sigui, fa falta que algú s'atreveixi a dir no, la societat del coneixement l'han de crear i no està creada. El que tenim són societats industrials, moltes activitats, moltes institucions que van refent una mica la seva lògica. Però no, és molt difícil aquest concepte perquè no tenim legitimitat per fer-ho. No trobareu cap premi Nobel d'innovació social. Els premis Nobel seran els científics, seran els matemàtics, però no els innovadors socials. Per tant, jo el que reivindico és aquesta estructura. Innovació social vol dir innovar, crear noves estructures socials. Per exemple, laboratoris ciutadans, living labs, fab labs. No busqueu, fa 20 anys no existien. No existien. I d'alguna forma ara s'està començant a entendre que Europa necessita això. Perquè el drama d'Europa és que estem fent innovació social i no ens la creiem. O sigui, Europa en si mateix, la Unió Europea, és un pur artefacte social. O sigui, és un pur invent. És un pur invent. Si algun avantatge teniu respecte a la resta del món és que els Estats Units inventen moltes màquines, però no li toquen la Constitució Americana als americans perquè estaran tot orgullosos que d'aquí a 500 anys continuï la Constitució Americana. Els xinesos no li toquen els xinesos. O sigui, som l'únic continent en experimentació social. El problema és que no som conscients de que ho estem fent. O sigui, estem inventant una nova fórmula que encara no sabem ni el que és, perquè no tenim ni Constitució, però que sabem que hem de partir del que teníem per crear algo nou. Jo crec que això és un gran repte que tenim i bueno, m'he enrotllat una mica, però no te volia dir fonamentalment això. Siguem valents, o sigui, atrevim-nos a fer el que fan les enginyeries, inventant aquests artefactes, però a nivell d'artefactes socials. Només un apunt, potser la Maite això m'ho podrà confirmar. Em sembla que tenim un premi Nobel innovador social, que és el Ayunos, que va fer els microcrèdits. Sí? No, aquí respecte al tema de què s'entén i què no s'entén per innovació social, jo us diré que des de G2B considerem com a innovació social i com a emprenedoria social. Per nosaltres innovació social és noves formes de fer, ja sigui productes, serveis, processos, per donar resposta a reptes socials i mediambientals. I la clau és identificar problemes socials, identificar problemes mediambientals, intentar donar solucions innovadores que poden ser producte, poden ser procés, poden ser organitzatives. Això és la definició que nosaltres utilitzem com a innovació social. I com a emprenedoria social és la persona que està donant resposta o està generant aquestes innovacions socials i al mateix temps està creant una empresa per no tindre que dependre ni de filantropia, ni de fons públics, ni res per l'estil, sinó que genera al mateix temps riquesa econòmica. El que comentes, per a nosaltres, evidentment, és una necessitat i és una problemàtica social que existeix, que és, estem en una generació, en una societat del coneixement, i aquest coneixement no està arribant a tothom, a tots els ciutadans, i hem de crear solucions que portin tot aquest coneixement als ciutadans. Hem de crear solucions que portin tota aquesta capacitat d'innovació als ciutadans. Hem de crear estructures, perquè cada cop, fa 200 anys, hi ha una gran part de la societat analfabeta. Avui en dia això no passa. És que avui en dia la majoria, un percentatge molt elevat de la societat, resulta que té càrregues universitàries i està molt més preparat que els que tenim al govern. Clar, aleshores, és com tot aquest coneixement que tenim com a ciutadans els podem utilitzar. I això és un repte que tenim com a societat i per a mi és molt important innovar socialment en aquests aspectes. Però n'hi ha d'altres també. Aleshores, el que comentes de treballar amb qui està patint aquella problemàtica, per suposar, és que si no entendràs mai realment què és el que necessiten, perquè veurem simplement elements parcials d'aquesta problemàtica i has de construir solucions amb ells. Però una cosa és com innovem i una altra cosa és com implementem. Perquè malauradament, molts cops surten grans idees, però el problema és qui executa aquestes idees, qui impulsa aquests projectes. Si molts cops el que ens falta és menys innovador i més executor. L'administració pública, jo he estat en l'administració pública, he estat també en el món acadèmic i malauradament tenen estructures i burocràcies tan complexes que poden innovar molt, però és que al moment de la veritat, al moment de ficar en pràctica tots aquests projectes, és que triguen anys. És que si el concurs públic, és que si ha de passar per pauta, és que si ha canviat el govern i aquest projecte es queda aturat. I dius, ostres, hem de ser més àgils, no només innovant, sinó implementar les innovacions. Perquè si no, al final, són idees
però no implementades. La gràcia de la innovació és que és una idea implementada. Aleshores, jo crec que aquí són discussions diferents i crec que una discussió que s'hauria de tindre en el nou model de ciutat és quin és el rol de l'administració pública en aquests nous models de ciutat i en aquestes noves estructures i en aquests nous sistemes on els ciutadans tenen molt coneixement, tenen accés a tecnologies i tenen capacitat d'implementació. Perquè potser en aquests nous entorns el paper de l'administració i de l'Estat s'ha de redefinir. El paper de l'Estat com a soc el pare, ofereixo una sèrie de serveis tal, per donar resposta a reptes socials mediambientals, però potser no és aquest. Potser el paper Estado ja no és el millor model per a la societat del futur, tenint en compte que molt de coneixement està en la societat, no? I que molts cops tenim més capacitat nosaltres per donar resposta que no esperant que des de l'administració pública. Potser el que ha de fer l'administració pública és facilitar aquests espais i facilitar que les persones que tinguin capacitat d'executar puguin executar i no competir en qui ha de fer el què. No sé. La relació entre aquestes noves estructures i les antigues estructures. Hem trigat 10 anys perquè la ciutat de Cornellà tingui un responsable d'innovació. És a dir, el CETI va desmuntar el 2007 i fins al 2017 la ciutat de Cornellà no va decidir qui era el seu responsable d'innovació. Vull dir que ens hem avançat 10 anys a que l'administració aquesta borbònica que tu deies entengués que igual es podria servir a ells tenir un responsable d'innovació per tenir una interlocució amb una institució en la que estava en el patronat, en el que han finançat, però que no sabien per què pisos servia a l'Ajuntament. I és que un concepte molt important és que l'Ajuntament no és la ciutat, és el govern de la ciutat. Això li he dit milers de vegades als responsables municipals de la ciutat, de la honorable ciutat de Barcelona. Vostès no són la ciutat de Barcelona. Vostès són el govern de la ciutat de Barcelona. Per favor, alliberen el nom de la ciutat de Barcelona perquè vostès no tenen monopoli. Va haver una discussió històrica importantíssima de que l'Ajuntament de Barcelona negava el dret a tenir el nom de domini de Barcelona a una empresa. Perquè deia, no, el domini d'Internet de Barcelona és nostre. No, perdona, vostès poden tenir el domini AJ Barcelona, com la Generalitat tenia GenCat, però la Generalitat no és Catalunya i els ajuntaments no són la ciutat. És a dir, hi ha conceptes clars que, però, que les tenim del món d'Internet encara no estan ni implementats en l'administració pública. Les ciutats són tots nosaltres, són els ciutadans. I el govern de la ciutat són els governs que triem perquè... Per tant, jo estic molt en aquesta línia. Al final hem de trobar fórmules molt àgils de posar en comú diferents actors, perquè necessitem recursos que té uns, coneixement que té altres, ciutadans que té els altres, i a partir d'aquestes estructures més flexibles començar a intentar, si tu vols, transformar les estructures aquestes mastodòntiques, entre les quals no només la ciutat, els ajuntaments, sinó també les universitats. Les universitats tenen una idea molt bona, però se'ls ha d'extreure dels seus departaments i posar-los en aquestes noves estructures i finalment, possiblement, la universitat comenci a entendre que ha de fer un IBIC Lab, com ara la UAB vol fer. Vol fer un IBIC Lab de la seva universitat. És a dir, una universitat que es basa en labs encara no havia descobert que aquests labs han d'estar oberts al ciutadà, que és el que els paga. És a dir, la universitat no són ni conscients que els seus diners els paga els ciutadans que estan de servir. I per tant, la seva coneixement tenia que estar obert, com ara la Comissió Europea està començant a forçar. La Comissió Europea ara no només vol fer Open Innovation, vol fer Open Science i obligarà a tots els grups de recerca que tinguin fons europeus de projectes europeus a que publiquen en obert per tots els ciutadans els resultats de la seva recerca. Que no se les donin a les editorials privades i que després no es donin a comprar les universitats, sinó les posin en obert, és a dir, Open Access. És a dir, que tot és molt lent, però efectivament hi ha un motor que pot tirar, que són aquestes noves estructures, aquests empreses socials, però que després, d'alguna forma, han de connectar amb les grans institucions que a poc a poc, possiblement, vagin entenent que també elles s'han de comptar amb aquestes noves estructures. Qui som? Ah, no. El fren. No, que jo volia comentar que totes les coses que expliquen són, jo les trobo molt rares i molt utòpiques.
en el sentit que tot el que explicam, això la fa la tira que existeix, però no especificam cap cosa. Una ciutat té moltes problemàtiques, d'acord? I avui dia hi ha moltíssima tecnologia, ¿vale? Però això què soluciona? Antigament la ciutat funcionava, els pobles, la societat funcionava i tenia els mateixos problemes que avui dia, no necessitaven màquina. El problema d'avui dia és que, generalment, es diré que sóc un anti-internet, anti-tota tecnologia. Per mi, una societat guai, per mi, per solucionar moltíssims problemes actualment, seria tornar a molt enrere. A èpoques quan no teníem internet, no teníem redes, no teníem merdes d'aquestes. Per mi tot això és una dictadura, per mi. No tinc ni mòbil, no vull ni mòbil, no tinc res, no lo sé ni fer servir. I per mi sóc molt més lliure que moltíssima gent que creu que sap algo i no sap res. Jo tot el que sé lo tinc aquí dins, de quan anava al col·le. I si em coneixessin, fliparia, perquè jo tinc una cultura a l'estil antic. I jo et parla de un montón de temes que avui dia agafes a un jove i al millor li parla, jo que sé, de música o de lo que sigui, cosa antiga, i es queda flipat. Agafa el mòbil i diu, ah, sí, ja lo sé. Què parles de los Beatles? Sí, mira, los Beatles, jo no necessito cap màquina per saber les coses, estan aquí dins. Per mi, les màquines i tot allò el que vostès expliquen, una cosa que a mi em queda molt flipat, vostès, el passa, jo ho entenc, no? Perquè avui dia políticament correcte és això. Tot el coneixement, les tecnologies, tot el que crea el món s'ha de donar al poble, que es diu que el poble és guai, el poble és mega preparat, és intel·ligent i el poble ho soluciona tot. És al contrari, el poble cada vegada és més borrego, més idiota, més apàtic, no vol saber res de res. La societat la tenen que governar una gent preparada i no donar-se-lo al poble. Al poble primerament et prepares, dones coneixement, una bona cultura, una bona base perquè entengui el que li estàs oferint, el que acabes de crear perquè faci un ús adequat i amb seny i amb bon coco. Però si no prepares a la massa, saps el que passa? Que agafa la tecnologia a la massa i fa operació triunfo, tecnologia. Curtes, per favor. Vale, gràcies. Amb un entendedor, poca parada. Gràcies. Seguim. Hem criticat molt l'administració, però sense l'Ajuntament de Cornellà no existiria el CICNAS. No? Per tant, hem de veure a on situem el nivell de governança. Tu parlaves de la Triplèlix, de la Quadruplèlix. És complexa i en aquest moment, com deia el Torner, és encara més complexa per les limitacions de l'administració. Alguna altra intervenció? Voleu sí, intervenir vosaltres? No. Sí. Merci, bona tarda. El meu nom és Pol i la pregunta és per la Maite. No és per treure valor a el que t'ha explicat sobre l'emprenedoria social, però la pregunta és fins a quin punt això no és com una excepció dins del mateix sistema o si l'emprenedoria social espera a canviar com si fóssim el model de l'empresa. Vale, jo et diria que aquí en Espanya és l'excepció, és a dir, ara mateix no tenim a Espanya informació sobre el número d'empreses socials que hi ha, bàsicament perquè no existeix una forma jurídica específica per a aquesta tipologia d'empreses. I aleshores pot ser des de ESLs, des de cooperatives, des de fundacions, des d'associacions, no existeix. En el Regne Unit sí que existeix, en el Regne Unit és un 9%. En el Regne Unit estan creant ja 1.400.000 llocs de treball. Però és més, la inversió d'impacte, que és aquella inversió que s'està fent en aquesta tipologia d'empreses arreu del món, ha arribat al 2018 a un volum de 200.000 milions d'euros. Aquí en Espanya, en 2017, va ser de 311.000 milions d'euros. Per tant, realment, a nivell mundial, l'emprenedoria social té un paper rellevant per donar resposta a aquests reptes. El que passa és el que he explicat abans. Nosaltres fins ara, fins a la crisi econòmica, el paper de l'Estat, o l'Estat tenia un paper molt rellevant en quant a l'estat del benestar i en quant a donar resposta a les problemàtiques socials,
I en canvi, en molts països anglosaxons això no era així, o en països en vies de desenvolupament. I s'està fent molta inversió en emprenedoria social en aquests països. I aquí està arrencant i està arrencant amb força. De fet, l'any passat l'increment en el que era la inversió en aquesta tipologia d'empreses va ser aproximadament un 17%. Hi ha un pronòstic de que cada cop hi haurà més emprenedors socials, però també cada cop hi haurà més empreses o grans empreses que generaran i crearan impacte social i crearan innovació social. De fet, amb els ODS, no sé si esteu familiaritzats amb els objectius de desenvolupament econòmic de la Unió Europea i sostenibles, doncs cada cop hi ha més grans empreses que s'estan involucrant en el que és fer innovació social per donar resposta a aquests objectius de desenvolupament sostenible. És una corrent que cada cop va més. En alguns casos no estan pel compromís potser de la pròpia empresa, però sí per la demanda de la societat. Som una societat que cada cop estem sent més exigents i estem demanant més. Internet, que estic d'acord, la tecnologia té els seus pros i els seus contres, i en funció de com l'utilitzes pots fer el bé o pots fer el mal. És a dir, si la tecnologia ben enfocada pot salvar vides, la tecnologia mal enfocada fa bombes. Per tant, estic 100% d'acord. Tecnologia ben enfocada amb una ciutadania que sàpiga com utilitzar aquestes tecnologies. Però la tecnologia ens permet poder, no?, desenvolupar i donar resposta a aquestes solucions, i als ciutadans ens permet estar molt més informats i ens permet ser molt més selectius a l'hora de prendre certes decisions i sobretot certes decisions de consum. I en la mesura que nosaltres, a l'hora de prendre aquestes decisions de consum, tinguéssim en compte com estan operant aquestes empreses a les que estem consumint, això farà que elles d'alguna manera es vegin obligades a realment reenfocar la seva innovació i fer també innovació social. Vale? Per tant, jo crec que simplement aquí és el meu punt és innovació social es pot fer des de diferents àmbits i es pot fer des de l'administració pública, des de les entitats socials, des de la ciutadania, des de Fab Labs, però també els agents econòmics, les empreses, els nous emprenedors tenen capacitat de fer innovació social. I precisament el que hem de fer, crec jo, és crear un ecosistema o crear uns espais que afavoreixi la interrelació entre tots. Sí, el fil del que comentava la Maite, per això deia que al començament de tot, que certament aquí donaria per molt. El tema de l'emprenedoria social, vinculat amb la innovació social no sempre ha de comportar un projecte d'emprenedoria. De fet, l'emprenedoria dintre del que és els sectors universitaris avui té, com assenyalava l'Artur, amb altres temes, té grans problemes. Els estudiants universitaris no es veuen emprenedors en un gran percent, segurament en altres societats això no és així. Per tant, l'emprenedoria social dintre d'entorns de coneixement universitari costa més. Però jo crec, exemples com els que es tret, que molt probablement amb paraigües de Barcelona Activa o que altres ajuntaments tinguin per donar sortida a projectes d'emprenedoria, és obvi que també han de tenir un paraigües adequat per projectes d'emprenedoria social. No obro aquest debat, que no sé si és així, però jo penso que sí. El tema que tu també ens ha posat sobre la taula és que si les estructures de triple i quadruple hèlice són el model per fer innovació social. O bé hem de, diguem-ne, tirar-ho tot al foc, per dir-ho així, i generar noves estructures amb governances. Segurament és veritat les dues coses. És a dir, un rector universitari deia que juntament amb l'Església i l'Exèrcit, la universitat és l'única cosa, és l'única institució que té més de 500 anys d'història. Per què? Perquè li costa la d'acord, però segurament deu tenir una mica de raó. Van molt lents. I el fet que vagin lents, doncs probablement els ha aguantat 5. I és evident que van lents, però han de tenir tiradors, diguem-ne, i segurament els projectes que tots estaves comentant, on ells mateixos estan de protagonistes i no se n'entenen de quasi res, són imprescindibles per tirar
del car. No obstant això, i ara t'ho has tret un exemple que m'ha de citar, que és com Europa incentiva, no incentiva, sinó obliga, com has assenyalat tu, de que projectes europeus que vinguin siguin d'open data o open access, no? En certa mesura. Òbviament hi ha alguns que no, depèn de la intervenció de l'empresa privada dintre del que s'ha. Aquest és el camí, des del meu punt de vista. Però també és el camí que a l'hora d'assenyalar que s'han de generar noves estructures, molt tendenciós a generar, tinc tendència a generar noves estructures, el que s'ha d'estirar la universitat i l'empresa i l'administració en aquests entorns que parlaven d'innovació i també el ciutadà, aquesta reflexió especialment a les públiques. El ciutadà ha de comprendre, i costa, de que la universitat pública no és només per muntar jornades de portes obertes i anar a veure la sala d'actes, que és bàsicament el que tenim ara, sinó que realment per apropiar-se-la en un sentit cultural, diguem-ne, i per tant per treure-li rendiment. I això ho hem d'exigir al ciutadà. I dit al començament que la universitat té altres problemes que el territori. És que no és cap problema el territori de la universitat. L'únic punt optimista que he pogut veure és que hi ha una força interna dintre les universitats que els porta a plantejar-se les relacions amb el territori de forma més important. En síntesi, seria l'estudiant. L'estudiant és una persona que va veient que per molts màsters que tingui la cosa no funciona. El coneixement que li dona la universitat és insuficient per desenvolupar, per molts motius. I això avui la universitat n'és conscient. I a l'hora de que es donen coneixements, es transmet coneixements, experiències i pràctiques, hi ha una força, jo crec que bastant important, a dintre de la mateixa universitat que cal anar més enllà. Avui hi ha un enginyer que no pensa tant en ser el model de l'enginyer industrial del seu pare o del seu avi, sinó que és un home que té veu la enginyeria no tant com la solució a la fàbrica per donar-li solucions tecnològiques, sinó que és un home que es veu ell mateix, quan es projecta com a enginyer, es veu com un protagonista de donar solucions tecnològiques a un futur millor. I aquest és un començament molt interessant, perquè el futur millor comença a la porta de casa. I jo veig, amb cert optimisme, i haig de posar una mica de voluntat, amb cert optimisme de que els estudiants es belluen també pel seu entorn, pensant de que està amb una associació, amb una cooperativa, com les que tu has citat, o d'altres que puguin haver al barri, aportant la seva visió, col·laborant des del seu punt de coneixement, amb un hort urbà o amb altres experiències, amb aprofitament de formació i treball, per exemple, es dediquen tot al reciclatge, que podem suposar que pot tenir les seves limitacions, com senyalava abans, però ells se senten importants. I estic parlant d'estudiants de grau i de professors també, i professors també. Allà al Besòs em va sorprendre el director del Departament de Química, que són 60 professors, un del Parlament més grans que hi ha, que els veus tots amb la data i penses que tots estan en el seu laboratori pensant en vés a saber què. Em va preguntar quin seria l'interlocutor més interessant per portar, amb un aniversari que feien al Departament de Química, per portar alguna persona de la mina que els expliqués la història del barri. Va deixar a quan? No m'ho imaginava. Si m'ho expliqueu que això passa, jo no m'ho crec. Bé, doncs li vaig donar una persona i realment va fer una xerrada. Van venir tots, cosa que diuen, bueno, això és una bogeria del director i aquí no vindrà ni Déu. No, van venir un normal, 40-50 persones d'un departament de 70. I em va sorprendre. Quan vaig estar parlant amb ell, ell era molt conscient de que aquella escola d'enginyeria i aquell departament de química s'havia de vincular. S'havia de vincular a través de projectes PEC, abans de sortir el tema, de millora del riu Besòs o millora de l'entorn. I jo crec que no, segurament, Artur, accepto totes les crítiques que feia el sistema, jo estic fart de criticar-los, però dono una pinzellada de que les coses poden canviar a partir de sessions com aquesta.
Simplement això, estem parlant de ciutat, no innovació social. Vale, aquesta ciutat, efectivament, ha tingut enginyers que la van construir, no? El Sagrat, l'enginyer civil, però també han tingut innovadors socials des de fa molt de temps. La Ferrer i Guàrdia és el senyor que va innovar en el sistema educatiu. De fet, ara, el sistema educatiu modern es basa molt en aquesta innovació social que li va costar la vida, que era l'escola moderna. No? Després han vingut d'enginyers industrials, recordo el Pere Durán Ferrer, no? En tota l'etapa del punt econòmic, la importància que va tenir el tema de gas, etc. No? I a partir d'aquí, bueno, altres, l'altre dia recordava el ministre aquest socialista, va partir del sistema, el sistema universal d'innovació de primària, va ser obra d'aquest que van assassinar l'any, com us deien? És el ministre que va desenvolupar el sistema universal de sanitat i d'alguna forma va ser la modernització del sistema social més important que vam tenir aquí. No? Ara estem en aquesta fase, és a dir, una part tenim enginyers industrials, industrials convertits en informàtics com el Barcelona, no? Que s'està pensant, aquesta ciutat digital d'alguna forma, i jo el que reivindico és també aquesta innovació social que ha de comportar aquesta ciutat digital. I aquesta innovació social, des del meu punt de vista, és justament aquesta universalització, o si voleu, apertura, o el que sigui, del sistema d'innovació perquè el conjunt de la ciutadania pugui ser dintre d'aquest sistema d'innovació i no exclosa d'aquest sistema d'innovació. I això no és simplement una visió paternalista de oh, pobres ciutadans que no saben, anem a generosament els universitaris a oferir el sistema. No, perquè en aquests centres els propis investigadors aprenem molt, tant més que els propis ciutadans. O sigui, perquè d'alguna forma estem aprenent a donar importància, per exemple, a reptes socials que no tenien plantejat abans de tenir aquestes estructures. No? I jo crec que això, si esteu parlant una mica de la ciutat, d'aquesta ciutat del futur o de la Barcelona del futur, és un repte que tenim i que d'alguna forma penso que podríem aconseguir si realment entenem aquestes dues components. El component tecnològic, la tecnologia dura, d'alguna forma, però també la tecnologia blanda, la tecnologia que arriba a tots els ciutadans i que no cregui aquesta ruptura, no? No només ja generacional, sinó també social, etc., que podria ser catastròfica i que va tenir en el passat. No? Simplement aquesta és una mica el meu missatge. I gràcies per la teva. Hola, bona nit. Bueno, dic Manuel Casals i gràcies per haver-me convidat. Jo només una reflexió, després d'haver escoltat tot i que tot és superinteressant, però sí que una observació respecte al que heu comentat. Parlava de la innovació, i parlava de la necessitat de les xarxes, em sembla que deien, i també de la necessitat de l'espai, no? Reconèixer l'espai de la universitat com un centre necessari on hi hagi un espai físic. Jo afegiria una rutina, convertir la innovació en una rutina, en metodologia, en coneixement, inclús en tècniques per innovar, perquè hi ha tècniques per innovar. Per tant, no només és un tema d'espai, sinó és un tema de que es converteixi en una actitud, i amb una actitud i amb quotidianitat. Crec que això és imprescindible, perquè si no és una cosa com molt forçada i al final no acaba sorgint. Ara hi ha tècniques de treball per innovar i això, per tant, qualsevol empresa podria tenir un petit centre d'innovació real, però això va formar part de la tasca diària, diguem-ho, no? Després, una segona observació que m'agradaria fer és que em fa molta gràcia perquè vaig anar a les conferències a Madrid fa poc i van explicar un concepte, una persona molt qualificada, que parlava de learnability. I em va fer gràcia perquè ho definia com aquella necessitat que tindran totes les persones del futur a aprendre permanentment tota la seva vida. Per tant, és una actitud. I si és una actitud, tampoc pot dependre d'un espai concret. Per tant, i a més deia exemples de que hi ha estudis on diuen que les persones hauran de canviar al llarg de la seva vida entre 10 i 15 vegades de feina. I quan diu canviar de feina, no vol dir canviar d'empresa. És a dir, no vol dir fer el mateix en un altre lloc, sinó vol dir canviar el que estàs fent. I l'última observació que se m'acut a mi fer aquí és que jo soc molt optimista amb el futur. Jo crec que la tecnologia és una oportunitat extraordinària. El que passa que, com sempre, això depèn de l'home. I jo estic convençut que l'home no fallarà. Val? Si és cert que aquest canvi que hi ha hagut tan brutal, els ordenadors quàntics i moltes altres coses que estan passant, ens donarà menys temps a l'home per donar-nos en compte de què hem de reaccionar. Moltes vegades els canvis que hi ha hagut al llarg de la història hem tingut més temps per interioritzar-los i per no fer que ens destrueixin. I aquest canvi és tan brutalment accelerat que sí que és veritat que haurem de ser més ràpids que mai
perquè es converteixi en una oportunitat i, per tant, en convertir la gent més feliç en un món millor i millors persones i que no es destrueixi. Per tant, jo espero que l'home estigui a l'alçada de les circumstàncies i que aquesta oportunitat ho sigui de veritat, vale? Tot i el poc temps que tenim, perquè és cert que en tenim menys que moltes altres vegades. Moltes gràcies, crec que ha sigut interessant i a mi que em tocarà fer una mica el resum de la sessió de feina. Sí, jo aquí, perdona, una reflexió que llanço perquè no tinc la resposta. Jo crec que Barcelona, precisament, si de... algú caracteritza Barcelona és que és un ecosistema d'innovació nat i que té moltíssimes estructures. El que molts cops crec és que potser no és tant la necessitat de crear estructures o tindre agents que donin suport en aquesta innovació, sinó que el que crec que ens fa falta és més líders de projecte. Crec que el que necessitem, si realment volem impulsar aquesta nova ciutat i volem que realment sorgeixin projectes innovadors i on la innovació social sigui l'eix vertebrador, necessitem empoderar molt més a les persones que tenen la capacitat de liderar totes aquestes innovacions. Perquè tenim les universitats, nosaltres treballem amb xarxa, treballem amb universitats, treballem amb centres científics i tecnològics, treballem amb entitats socials, treballem amb l'administració pública. Precisament el que hem fet nosaltres així tu dius, creiem un mini ecosistema d'innovació per als nostres emprenedors. Per tant, agents hi ha. Recursos econòmics per a finançar aquests projectes hi ha. Tant des de recursos privats, que hi ha moltíssims inversors que volen invertir en impacte, com fons europeus. SME Instrument, per exemple, és un vehicle per finançar petites innovacions o innovacions de petites i mitjanes empreses, on hi ha emprenedors nostres que han arribat a aixecar fins a 2 i 3 milions d'euros per impulsar les seves innovacions. El que trobo a faltar realment són emprenedors, innovadors, visionaris, amb ganes de fer coses grans. I jo crec que això ja és el propi ecosistema que tenim aquí a Espanya i a Europa, que tenim, pensem molt en petit, som, no, si ens caracteritzen, bàsicament tenim micropetites empreses, ens costa molt, ens agrada controlar-ho tot, el nostre espai, el meu petit projecte, pensar en gran, construir en gran, treballar molt en xarxa, cedir, perquè al final això és, quan creixes has de cedir, has de delegar, això ens costa molt. I crec que fins que no trobem realment i tinguéssim la capacitat de generar aquests líders de projectes, difícilment podrem avançar en la innovació social aquí. Perquè realment crec que les estructures estan en altra cosa, com les canalitzes per a generar innovació social. Però líders de projectes és el que crec que ens fa falta aquí. Molt bé, doncs gràcies, perquè també heu posat el punt optimista les dues últimes intervencions. Només també recordar el 24 de gener que tindrem la propera sessió. I si algú us vol seguir en xarxes o vol ajudar a difondre el que anem fent, que passi de per aquí, li donaré un targetó on surten les referencials, tant els Twitters com el Instagram, el blog, Facebook, etc. No? Més que res per anar fent xarxa. I entrar a la web de Girona. Sí. Molt bé, moltes gràcies.